noches, gràcies per la invitació. Intentaré ser molt sintètic perquè la temàtica és molt complexa. Es tracta sobretot d'identificar quins són els punts més dolorosos del debat sobre la identitat. Això que els llatins en diuen el punctum dolens de la identitat. No hi ha dubte que la identitat s'ha utilitzat molt sovint com un argument d'exclusió. Tu no ets dels meus. Molt sovint s'ha utilitzat com un argument per excloure l'altre, per diferenciar l'altre, per marcar distàncies. Per això l'equació identitat i pau, o el nexe identitat i pau, és especialment interessant de pensar perquè d'entrada el nexe es planteja problemàtic. De la mateixa manera que no es planteja gens problemàtic l'equació entre justícia i pau. És fàcil concebre, és fàcil copsar que si en un entorn no hi ha justícia és molt difícil que hi hagi pau social. Però en canvi el que aquí volem reflexionar és com construir la pau des del respecte a les identitats. No des de la negació de les identitats, ni des de la seva radicalitat que porta un discurs d'exclusió de l'altre. Doncs el primer que faré serà definir identitat, que és sempre el treball que ens pertoca fer els que ens dediquem a això de filosofar, definir de què estem parlant, aclarir el concepte. Després parlaré de dues grans formes d'identitat, les identitats pures i les identitats impures. I finalment em referiré al meu entendre quins són els passos que cal fer per poder unir aquest binomi, pau i identitat. Perquè d'entrada es planteja com a obstacle. Els que reivindiquen molt la seva identitat, molt sovint, no són persones de bé, ni persones que pacifiquen, sinó més aviat que exclouen, s'atrinxeren en el seu propi tribalisme endogàmic. Doncs anem al primer respecte a què és identitat. Però la paraula evoca el següent, evoca allò que defineix una realitat, allò que la fa singular dins del conjunt del món. La identitat és allò que et defineix i per tant allò que en certa manera és la teva essència, la teva naturalesa, allò que és substantiu en tu. En un arbre la identitat no són precisament les fulles, especialment si és de fulla caduca. Ara, si no hi ha tronc, hi ha arbre. Pot ser que falti una branca, pot ser que faltin fulles, però si no hi ha tronc, hi ha arbre, o manca allò que és essencial en l'arbre, que és que hi hagi un tronc. La identitat té a veure amb allò que és constitutiu, substantiu d'una persona, d'un poble, d'una cultura, d'una llengua, que si no hi és, ja no hi ha aquella persona, aquell poble, aquella llengua, aquella cultura. El més difícil és determinar i què és això, de què estem parlant. Però en qualsevol cas, la identitat és allò que defineix, que singularitza i distingeix. Llavors, esclar, podem parlar, en primer lloc, d'identitats pures, que serien les identitats lògico-matemàtiques. Són aquelles que romanen iguals a si mateix eternament. Un triangle, una esfera. Un triangle sempre és una figura que té tres costats. Pot ser isòsceles, pot ser equilàter, pot ser rectangle, però sempre té tres costats. Si en té quatre ja no és triangle. Per tant, vol dir, independentment de les vicissituds històriques, dels canvis, de les mutacions, de les revolucions, dels canvis de règim, de les transformacions socials, polítiques, culturals, educatives, la identitat d'un triangle roman eternament igual a si mateixa. O el número pi és 3, 14, 16. Passi el que passi al món. O l'àrea d'una esfera, el que diríem les identitats pures, que pertanyen essencialment al món de l'abstracció, al món de les idees, diria Plató. Aquestes entitats matemàtiques que són independents de la història, de la narració, dels fets. Clar, aquestes no són les que generen problema. I per tant hem d'anar a les identitats impures. Les identitats impures són aquelles que
es construeixen al llarg d'una narració històrica. Són aquelles que muten, canvien, es transformen en virtut de moltes variables, però que, en certa manera, canvien, varien, es diversifiquen. Llavors, que en aquestes identitats impures, què ocorre? Que la dificultat és discernir què és allò que es manté idèntic al llarg de tota aquesta successió d'esdeveniments. Què tenim en comú un català del segle XXI i un català del segle XII? O què té en comú la universitat del segle XXI amb la universitas medieval del segle XIII? Perquè, de fet, reben el mateix nom, però de facto el que s'ensenya, qui ho ensenya, com s'ensenya, i fins i tot les titulacions que es donen són molt diferents, i no obstant això parlem d'universitats. Ara, si Sant Tomàs d'Aquino, que va ensenyar a la Universitat de París, deixeble de Sant Albert Magne, no? Es trobés a la Open University, situada a Londres, la universitat digital més important del món, diria, això és una universitat, encara que és la Open University, perquè d'entrada tota ella té el seu nexe vital a la xarxa. No hi ha aules, no hi ha alumnes, no hi ha llibres, i no obstant això és una universitat que té més de 100.000 estudiants en tot el món. I ningú discuteix que sigui una universitat. Per tant, les identitats pures no plantegen problema filosòfic, perquè un triangle és igual avui que fa 1.000 anys, i el teorema de Pitàgores és vàlid avui, tot i que va ser definit al segle V abans de Crist. El tema està en les identitats impures. Llavors, aquestes identitats impures, la distinció és allò que canvia i allò que roman. En tota identitat impura hi ha elements que canvien, hi ha elements que romanen. Hi ha un filòsof que a mi em resulta molt il·luminador per entendre la qüestió de la identitat, que és Paul Ricoeur. Paul Ricoeur, que va néixer el mateix any que Albert Camus, l'any 1913, també francès com ell. I Paul Ricoeur té un llibre molt interessant que precisament narra com es construeixen les identitats impures, soi-même com un altre, que era el títol, l'han traduït com si mateix com un altre, en francès sona millor, soi-même com un altre, el si mismo como otro. Llavors et distingeix allò que roman, l'anomena l'idem, el que permanece en esa realidad, és el que anomena l'idem. I allò que varia, allò que es canvia, allò que transforma, anomena ipse, que són dos mots d'origen llatí. Això ho podríem aplicar a la persona humana, qualsevol de nosaltres. Dius, vostè és molt diferent de fa 20 anys. Només cal veure les fotografies amb un àlbum. A vegades és un exercici que ens fa una mica de nostàlgia, no? Carai, quant cabell tenia? No portava ulleres, no tenia arrugues, no? Dius, mare de Déu. Ha canviat. Però què roman? Què hi ha en comú entre aquell nen sobre un tricicle i tu, ara? Doncs, entre altres coses, el codi genètic. Els mateixos cromosomes que tenia la cèl·lula ou, dins ja de l'úter de la meva mare, són els mateixos que tinc ara. Ara les vicissituds viscudes, les interaccions, l'alimentació, l'exercici, les malalties, el tipus d'activitat laboral que fa un individu va configurant una forma de cos o una altra, una plasticitat a la ment o una altra. El l'ídem seria allò que roman. Si no roman res, no és la mateixa realitat. I no obstant això, nosaltres mirem aquella fotografia i dius, jo sóc aquest. I dius, ets aquest? Ningú ho hagués dit. Però jo sóc aquest. Però de facto sou dos éssers molt diferents. Diu, però hi ha un fil que roman. Que, entre altres coses, és el codi genètic. No és el codi genètic, no. Probablement més elements. Però en cada persona aquest element que continua varia. Un dirà, home, llavors seguia creient, llavors creia en.
posem per cas, en la immortalitat i segueixo creient. Aquest exercici el vaig fer fa 2 dies als meus alumnes. Quines creences tenies essent petita que ja has deixat de tenir? I quines creences tenies essent petita que encara tens? Moltes han estat depurades per la història. Vull dir, deixat de creure en els Reis Mags. I farem. Però en canvi segueixo creient en la incondicionalitat dels meus pares. Hi ha un ídem que es manté. Aquesta qüestió és la complexa. No? A l'hora de discernir la identitat d'una persona, que vol dir allò que roman, discernir què és el que roman. Perquè també hi ha transformacions que permeten parlar d'un abans i un després. Canvis, conversions, metanoies. Que dius, aquesta persona no només ha canviat el xassis, és que ha canviat allò que era, les seves conviccions, el seu fons és un altre. I per això podem parlar de conversions o transformacions en la mateixa identitat d'una persona. Sí, però el nom és el mateix, d'acord, es manté el nom, però de facto tot ha canviat. Ja no pensa com abans, ja no creu el que creia, ja no té les relacions que tenia, ja no milita políticament on militava, ja no té la interacció amb la persona que tenia. És la mateixa. Si a més hi ha canvis en la seva exterioritat, dius, és una altra persona. Per tant, pot haver-hi canvis substancials que permetin parlar d'una transformació de la identitat. Torno a l'exemple de la universitat. Jo crec que es pot dir que és distinta i a la vegada continuació. Perquè certament allò que s'hi ensenya, com s'hi ensenya i els mecanismes que s'utilitzen per ensenyar són molt diferents de la universitat medieval. Però hi ha un fil que continua, que és algú ensenya allò que ha après i investiga allò que desconeix. Ho pot fer en un laboratori extraordinàriament tecnològic o ho pot fer, com Mendel, doncs, molt rudimentàriament. Però hi ha docència i hi ha investigació. I això permet parlar que hi ha una continuïtat. La cosa encara esdevé més complexa quan entrem a una tercera i última distinció, que és les identitats individuals i les identitats col·lectives o comunitàries. Podem parlar de pobles. Les identitats personals tenen a veure amb l'individu concret. Però podem parlar d'identitats col·lectives, és a dir, d'un conjunt de trets que defineixen una comunitat. Aquests són catalans, aquests són alemanys, aquests són austríacs. Però això són convencions, tòpics, maneres d'endreçar la població que hi ha al món. Perquè de facto hi ha grans diferències entre les persones d'aquests subconjunts. D'aficions, de conviccions, de creences, d'estats civils, de faccions, d'opcions polítiques. Però els posem sota un subconjunt i diem són gitanos, són paios. Llavors, el tema de les identitats col·lectives és dels més complexes. Perquè per poder dir que són una identitat col·lectiva vol dir que ha d'haver trets comuns. O si més no, alguns elements que permetin dir tu i jo respirem el mateix aire. Per diverses que siguin les nostres opcions individuals, formem part d'una comunitat que ens transcendeix. Digue-li poble, digue-li ciutat, digue-li nació, són tot això identitats col·lectives supraindividuals. Comunitat, poble, nació. Doncs aquí ve la qüestió. Depèn de com es defineixi aquesta identitat col·lectiva, pot ser excloent o incloent. Pot ser un mecanisme de discriminació, tu no ets dels nostres, o pot ser un mecanisme d'invitació, tu també ets dels nostres. Per tant, s'ha d'estar molt atent en com aquesta identitat col·lectiva es defineix, per veure si realment es defineix de manera excloent o incloent, integradora o desintegradora.
I observem que moltes identitats col·lectives, en les seves definicions, són verdaderes fàbriques d'exclusió. Per altra banda, té sentit que hi hagi identitats col·lectives. Però si s'idolatren les diferències, es sacralitzen les diferències, i les diferències es converteixen en arguments d'exclusió, llavors és extraordinàriament perillós. Llavors, davant d'això, i concloc, jo crec que la clau és la següent. Adonar-se que allò que uneix a les identitats personals i allò que uneix a les identitats col·lectives és més profund i més sòlid que allò que les separa. Per mi aquesta és la clau. Adonar-se, captar que per diferents que siguem, de color, de creences, d'alçada, d'intel·ligència, d'opcions polítiques, i per legítima que sigui la seva identitat personal i la meva, allò que ens uneix és més profund i més sòlid. Quan un reconeix això, és possible llavors construir alguna cosa junts, sense negar les identitats personals. Això també es pot aplicar a les identitats col·lectives. Diu, no és que vostè és, què sé jo, vostè és francòfon, i vostè és flamenc, sí d'acord, i vostè és protestant, i vostè és catòlic, i vostè és gitano i vostè és paio. Però allò que els uneix és més profund i més sòlid. Són capaços de veure-ho? Aquesta és la pregunta. Perquè jo crec que sobre aquí és l'únic mode de construir la pau. En canvi, sobre les diferències, fàcilment es sucumbeix a l'exclusió i a la jerarquització. Jo sóc més que tu, perquè tinc aquest color, perquè parlo aquesta llengua o perquè tinc aquestes creences. Però també crec que és possible mantenir la diversitat d'identitats i, a més, és necessari. Crec que més és riquesa aquesta diversitat d'identitats humanes, d'identitats culturals, d'identitats lingüístiques, d'identitats nacionals. Crec que és una riquesa en el món. Sempre i quan no siguin viscudes com a argument d'exclusió i condueixen a formes de trinxerament endogàmic. I sempre i quan siguin capaços de veure els vasos subterranis que les uneixen. I a vegades allò que uneix és invisible als ulls, però és el més essencial. Fins aquí les meves reflexions. Gràcies per l'atenció. Hoy es el Día Internacional del Alzheimer. Lo digo porque tuve un problema con mi impresora y no pude poner en limpio las notas que había preparado. Ahora está mi hijo trabajando en eso, pero no hubo tiempo de arreglarlo. Y confío que estas notas a mano, que creo que no miraré, no me hagan la mala pasada de que se me olvide lo que había reflexionado previamente. Gracias. Y también, ¿por qué no, si me lo permiten, hacer el recuerdo, bueno, no sé si lo conocen, pero es George Vera, el famoso actor catalán, que además es padre de nuestro director. Bien, quería hacer un merecido recuerdo en este Día Internacional del Alzheimer de un querido profesor, como fue el profesor Soletura, y de Pascual Maragall, que aún vive y que junto con su familia y su fundación están luchando contra él. Personas que yo en su momento conocí y por las cuales tengo un gran aprecio. Francés, me has hecho recordar, cuando ahora hablabas, al doctor Gomá, que no sé si conociste. Francés Gomá, catedrático de filosofía, en aquellos tiempos en los que yo trataba de no pelearme con el latín y disfrutaba de las cátedras del profesor Gomá.
año 63 en adelante. Recuerdo que él dijo una cosa que quizás no venía a cuento en sus exposiciones de cátedra, pero nos dijo a nosotros jóvenes alumnos de 18, 19 años que tratáramos de leer la prensa diaria. Y lo traigo a colación porque precisamente yo fui un gran lector de prensa diaria a partir de entonces. Recuerdo, años después, haber leído que el coronel Boumediene, presidente de Argelia después del golpe de Estado a Ben Bella, el libertador y creador de la Argelia moderna después de la colonización francesa, dijo algo que tiene un poco que ver con lo que vamos a tratar hoy, refiriéndose a la presencia arábico-islámica futura en Europa. Dijo: reconquistaremos Europa, o conquistaremos Europa, no a través de las armas, sino del vientre de nuestras mujeres. Eso a mí se me quedó clavado en la mente y está muy de actualidad, creo no equivocarme, el asunto que eso desprende. Y creo que es así porque, tal como tú decías hace poco, Francés, las identidades son cambiantes. Pensé que hablabas de mí cuando decías que iba a la foto ya no tenía pelo y que estaba gordo y tal y cual. Bueno, son cambiantes, efectivamente, y más en los pueblos. Yo voy a referir concretamente al caso de la República Dominicana y a nuestro vecino, República de Haití, que compartimos la misma isla de la española históricamente, así llamada. Son dos pueblos, son dos naciones, posiblemente Haití es un estado fallido, pero sus gentes existen y por lo tanto están ahí. Otra cosa son las estructuras. Dos países que tienen una historia en un sentido común, en otro no, pero que hoy se encuentran, si no de inmediato, pero sí en una fase larvada de desencuentro. ¿Por qué? Las circunstancias son distintas. La República de Haití, formada, integrada mayoritariamente por los descendientes de los esclavos africanos que se llevaron a poblarla, y la República Dominicana, más abierta étnicamente, en el sentido de que también tuvimos durante muchos siglos la esclavitud de esclavos africanos. Antes hubo la esclavitud de indios, no solo los originarios de la isla, sino de cuando estos iban muriendo por las increíbles condiciones en las que se les obligaba a trabajar. Incluso hubo suicidios colectivos. También se trajeron indios de otras islas alrededor, en el Caribe, formado, insisto, por una base indígena, una base africana, una base española, y luego, en el transcurso de los siglos, pues asiáticos, japoneses, chinos, o de Oriente Medio, libaneses, sirios, palestinos, etcétera, etcétera. ¿Qué pasa? Nos encontramos con que la globalización actual está imponiéndose prácticamente en el mundo entero, de tal forma que hoy usted encuentra a una señorita con un vaquero roto, de esos que están de moda, tanto en Japón como en Sudáfrica, y no hablemos ya de Europa. España mismo es un caso.
después de 800 años de presencia árabe, ¿no ha quedado algo de eso en España? Todos sabemos que sí, en unas regiones más que en otras. Concluyendo ese aspecto, quiero decir que, tal como decía Francés, las identidades son, tú dijiste concretamente, impuras en el sentido de que no son puras. Es una formación a través de la historia de diferentes aluviones. Yo me pregunto, ¿los australianos quiénes son? ¿Los indígenas o los ingleses y inmensidad de nacionales de otros países que hoy pasan por ser los australianos? Es decir, es tan difícil, aunque lo pensemos todos, pero llega un momento en que nos perdemos, porque tenemos que acogernos, tenemos que aceptar lo que impone la realidad. Los norteamericanos. ¿Quiénes son los norteamericanos auténticos? Etcétera, etcétera. Podríamos ir así con cualquier pueblo, con cualquier nación, y acabaríamos en lo mismo. Pero como el Congreso próximo a celebrar en Santiago, República Dominicana, va precisamente sobre edificar la paz en el siglo XXI, yo quisiera dejar en su ánimo la preocupación, estoy seguro, de muchos dominicanos, del color o de la etnia que sea, y también de muchos haitianos, mayoritariamente negros, algunos mulatos y algunos blancos, eso da lo mismo, pero que también estamos sufriendo por lo que estamos viendo, por las condiciones en que se están llevando nuestra vecindad, nuestras relaciones. Históricamente, desgraciadamente, los haitianos, los dirigentes haitianos, es que es una forma de hablar, los haitianos, los catalanes, los dominicanos, no, los que hayan tenido responsabilidad en esos actos hicieron masacres con la población del lado oriental de la isla, digamos Santo Domingo español. Los dirigentes dominicanos, por ejemplo, Rafael Trujillo, dictador durante 30 años en nuestro país, quizás vengándose de aquellas anteriores matanzas por parte de la parte haitiana, en el siglo XX, en el año 37, mandó a liquidar el 70% de los haitianos que existían, que habitaban en la parte nuestra, en la parte dominicana. Todos ellos trabajadores de la caña, en los campos de caña, explotados por la oligarquía dominicana, por la alta burguesía, los poseedores de los ingenios azucareros, muchos de ellos norteamericanos, etcétera, etcétera. Pero Trujillo no solamente lo hizo por una venganza, supuestamente, de lo que había hecho un dirigente haitiano un siglo antes, sino que también lo hizo para limpiar la raza dominicana. Es decir, mientras menos negros haya en nuestro país, mejor se ve. Ese tipo de aberración que se puede manifestar en un nazismo o en cualquier otra ideología excluyente, se da todavía en el pensamiento de muchos dominicanos, porque no acaban de entender cuáles son realmente las causas que crean el miedo de los dominicanos a haitianizarse. Folclóricamente se puede decir que no nos gustan los negros. Por cierto, yo podría ser quizás un ejemplo del dominicano antiguo, hijo de un asturiano, por padre, mi madre negra del Cibao, o sea, de la región central, que puede tener también a su vez, porque ahí fue donde se mantuvo más y aún se mantiene, algún gen de los indios. Quizás, insisto, yo mulato,
con algún gen indígena, podría ser el auténtico dominicano. Pero eso da lo mismo. Dominicanos somos todos. Haitianos tienen que reconocer cuáles son sus condiciones que les llevan a salir masivamente del país. Que, por cierto, anecdóticamente han logrado entrar muchos a Canadá e incluso tienen un alcalde haitiano en una población importante en Canadá. O sea, los haitianos, como cualquier hijo de vecino, si tiene capacidad, aunque sea negro, aunque sea de lo que sea, puede ser capaz de llevar una vida tan normal como cualquier blanco de Austria o de Budapest, Hungría, donde hay una cierta cuestión de que no quieren que llegue nadie que no sea ellos. Estuve no hace mucho, tú también estuviste, creo, ¿no? Correcto, y aquello se... Bien, entonces, yendo a lo que nos interesa inmediatamente para nuestras relaciones con Haití. Lastimosamente, desgraciadamente, la República de Haití ha caído, y no es de ahora, viene ya arrastrándolo hace siglos, podría decirse, aún haber sido el primer país en independizarse en lo que es América Latina. Estados Unidos lo fue antes. Haití hizo una revolución política, constituyó su república independiente y quitó la esclavitud. Eran mayoritariamente esclavos de los franceses, y ese movimiento en el año 1804 logró hacer todo eso de una vez, y fue el primer lugar de América donde se suspendió la esclavitud. En Francia y en otros países lo hicieron 40 años después. Bien, a lo que iba. Desgraciadamente viene desde hace tiempo sufriendo de una depauperización alarmante y continua, llegando al grado de que hoy por hoy su economía ocupa uno de los últimos espacios en el ranking internacional entre las 193 estados que existen reconocidos hoy en el mundo. Una deforestación que le lleva a tener grandes problemas de agua, cuesta mucho, y una economía basada en las cosas más simples, lo que provoca una importación enorme ante una mínima exportación. El turismo no acaba de repuntar porque no pueden ofrecer cosas como sí lo ofrece la República Dominicana. La República Dominicana, al contrario, aunque no voy a hablar de que sea un paraíso porque no lo es, hay muchas cosas todavía que no se han hecho o no se están haciendo como es debido, pero por lo menos ha mantenido unas cuencas que permiten que sus ríos estén vivos, cada vez menos, pero que todavía lo están, una agricultura que permite producir lo que se consume, teniendo que exportar muy poca cosa, etcétera, etcétera, y crece actualmente a un 6%, que es de las mayores en el ámbito latinoamericano, concretamente en el Caribe. Bien, tenemos una frontera común de 360 kilómetros. Y es una frontera en la que, como en muchas, pero en este caso, desgraciadamente para nosotros, los que deben cuidar que esa frontera tuviera el cuidado para no permitir la entrada de ilegales, etcétera, etcétera, porque se calculan ahora unos 800.000 en la República Dominicana, porque la corrupción lo puede todo, y tanto funcionarios del gobierno como funcionarios militares pues son comprados por poseedores de tierras que hacen entrar a los haitianos para que la laboren completamente en un régimen de explotación, etcétera, etcétera, y luego se quedan en el país de forma ilegal. Hace poco, en el año 2013, nos pusimos de moda en el sentido de que el Tribunal Constitucional dictó una sentencia en la que organizaba la presencia de dominicanos
con ascendencia haitiana no legalizada. Eso produjo mucha controversia porque de una forma o de otra parecía que se estaba tratando de expulsar a muchos haitianos de origen, pero que ya vivían en la República Dominicana, que habían nacido en la República Dominicana, pero que por no declarárseles, que por no tener documentos, etcétera, etcétera, pues ya hubo casos famosos, que luego tuvieron que ser reconocidos, etcétera, etcétera. Bueno, se está dando el caso de que, por ejemplo, ahora en los Juegos Olímpicos, uno de los que ganó un atleta dominicano que ganó una medalla es de origen haitiano. Como a la vez, en el año 1965, Jacques Biot, un estudiante haitiano, dio su vida defendiendo a la República Dominicana ante las tropas norteamericanas que nos invadieron en abril del 65. Es decir, es un constante intercambio en todos los sentidos. Los dominicanos creemos que Haití es lo peor del mundo, pero en Haití hay muchas personas con capacidad, hay muy buenos intelectuales, hay una clase media, porque desgraciadamente la gran base es de una pobreza terrible, pero que también tiene, como nosotros, su amor por su patria, el amor por su patria. Yendo un poco a las preguntas que Iván decía al principio, yo creo que un problema tan complejo como ese es difícil que se resuelva en una o en dos generaciones. Pero si por lo menos tuviéramos el compromiso de nuestros políticos, de nuestros intelectuales, de nuestros empresarios, e incluso del clero, que alguno también se apunta a manifestarse como anti-haitiano, si tuviéramos eso dispuesto a, mediante programas de educación, programas de comunicación, formar poco a poco, porque insisto, no es una cuestión de un día para otro, una mentalidad favorable, como decía el francés, buscar el entendimiento, y en nuestro caso es lamentable porque somos vecinos y nos necesitamos unos a otros. Señores, cuando el terremoto de 2010 hubo madres dominicanas lactantes que lactaban a niños haitianos que habían quedado huérfanos. Entonces, si esas madres dominicanas son capaces de tener ese sentimiento y tener esa actitud de decir, somos personas, somos seres humanos, tengamos la piel como la tengamos, somos vecinos, necesitamos la ayuda, ¿por qué entonces los que tienen el poder no dan ese paso adelante y tratan de buscar? Sabemos que la economía mundial, sabemos que la política, sabemos que los intereses, etcétera, etcétera, pueden más que las buenas voluntades. Pero yo con esto termino. Ojalá que mis nietos, si yo tenerlos, vean un avance en ese aspecto, porque lo que es ahora es altamente preocupante. Gracias.